Dos candidatures opten a presidir l'Ajuntament de Portell. La del Partit Popular proposa com a alcalde a Álvaro Leocadio Ferrer Ferrer, junt amb ell, José María Marín Bellés, Diego Agut Gómez i Alicia Mor Homs. Hola, molt bona vesprada. El meu nom és Álvaro Ferrer, soc el candidat per l'alcaldia de Portell per el Partit Popular. Entonces, el que vull representar o vull parlar avui així és una miqueta de les propostes que tenim que fer. Però bueno, una vegada feta la presentació, voldria agrair-vos una miqueta també a vosaltres, a la Televisió Comarcal, que heu vingut fins ací, que doneu tota aquesta oportunitat a tots els candidats que se vagin presentant per tots els municipis i convidar-vos també ací pues, tot l'any i tots els dies que vulgueu vindre, esteu convidats també ací a Portell. Feta la presentació així, m'agradaria dir a tots els veïns que en l'època electoral tots saben que és una època en la que molts pues, fan promeses de fer ponts per allà però no passen rius. Entonces jo no me dedicaré a parlar de moltes obres ni de moltes coses, sinó de coses reals i de coses concretes que sí que puguin dependre de nosaltres i que puguem fer. La candidatura que jo encapçelo som la mateixa gent que estàvem els darrers 4 anys, per tant volem una miqueta de continuisme, de continuar una tasca que vam iniciar fa 4 anys i que pensem que ens falten coses per fer, coses per rematar i volem rematar totes aquestes faenes. Volem acabar el que és la red de calor, volem acabar el que és tota la xarxa viària en la reparació dels vials i les conduccions d'aigua i les fecals, i després també volem acabar tot el que és l'obra de la Casa Badia. Aquestes tres coses són prioritàries per a nosaltres, a la vegada que com han fet fins ara, tots els impostos, la gent de Portell, no dic que siguin els més baixos d'Espanya, però sí que des de fa 4 anys i més anys no ha variat cap preu, i si no ha variat un, ha sigut el de l'aigua, que ha sigut per baixar-se d'acord als gastos i als consums que hi havia, degut al control que també teníem sobre el gasto de la llum, tot el que costava, i han sigut més equitatius, i sempre ha sigut beneficiants als grans consumidors. Els impostos no els han tocat, ve bonificat 25% el que és el rebut de la basura, això continuarà igual, i si podem fer una major rebaixa seguirem fent-la. En el que també tindrem que mirar ara a totes les persones, es vindrà un rebut de l'IBI, no sabem en quines condicions vindran, tots els municipis han tingut una revisió catastral, tindrem que mirar de quina manera podrem ajudar i podrem revertir aquests diners que vindran de més cap als ciutadans, retornar-los una miqueta també. I aquestes són les línies bàsiques que nosaltres volem portar a terme durant aquests 4 propers anys. A partir d'ahir, parlant per sectors, si parlarem per sectors, el sector primari, en el sector d'agricultura i ramaderia, volem continuar ajudant a aquesta gent a que tinguin aigua, a que tinguin unes bones vies de comunicació, a que seguim arreglant les pistes que arriben als masos, les pistes que arriben a cada una de les explotacions en les ajudes de la Diputació. Això per nosaltres és molt important, a la vegada que no incrementar els preus que s'estan pagant ara per el tema de l'aigua, i si hi ha algun problema que alguna vegada se vegi que no hi haguera aigua per alguna explotació, per la gent del poble, entonces sí que tindríem que mirar, no tallar les aigües a aquesta gent, sinó agarrar i mirar de fer un pau més gran, mirar d'altres solucions perquè un sector com tant com és el sector primari, que és motor de tota aquesta zona, hem que seguir ajudant-li i intentant que estigui sempre en els llocs de capdavanters, sempre està ajudant aquelles persones que estan treballant i que estan invertint en el seu futur, perquè el futur d'unes persones genera empleo i genera riquesa per tot el municipi. A partir d'ahir, en el sector secundari, turisme i servicis, també van tindre ja l'hotel, el tenim funcionant, és un tema municipal, tenim el tema del turisme que tenim que potenciar-lo. Veiem que tots els caps de setmana tenim gent així que s'hospede a l'hotel, que s'estan quedant, i veiem que és una qüestió que va augmentant paulatinament. Entonces nosaltres tenim que mirar de quina manera o quines fórmules tenim perquè això vagi funcionant per avant. El tema dels dinosaurios també és un tema molt important per a nosaltres i tenim que continuar treballant en aquest tema. Si fos una competició per el tema de jacimes que tenim, d'aquests jaciments seria medalla de plata dins de la comarca, i pensem que de forma conjunta amb d'altres localitats hem de buscar com explotem tot aquest servici. El tema de la repoblació
Nosaltres veiem que és un tema difícil, però un tema molt important per la que la repoblació vagi funcionant és tot el tema de les comunicacions. I en això seguirem demanant a Generalitat que ens arreglen la carretera, la CV-125, que ens connecta en 5 torres. El municipi de Portell, pels seus mitjos, i demanant ajudes, hem estat arreglant tot el que són els camins rurals. A partir d'ahir, si vostès volen seguir confiant en nosaltres, aquestes seran les feines que es podrem oferir. Moltes gràcies. La candidatura del Partit Socialista està encapçalada per Joan Morales Vilar, junt amb ell Gabriel Bonete Castanyer i Adolf Sant Martí Mateu.